Estes són les puntilles que lluiran les nostres falleres majors de València, Sara i Marina, i les seues cors d'honors en els vestits oficials. Un any més, la signa Santos Textil és responsable d'embellir més si cap a les nostres màximes representants. La verdad es que muy felices porque es como una segunda oportunidad y muy contentos de dejar una pequeña señal en el mundo de las fallas. Un any més també per a la signatura Realcer, que serà l'encarregat dels moños que tan caracteritzen a la nostra ciutat i a la seva indumentària. Así es, muy orgullosos de ellos, muy contentos, y un año más vamos a colaborar con Junta Central ofreciendo lo que es la posticería tradicional a las falleras mayores de Valencia y a sus cortes d'honor. Amb dues signatures molt il·lusionades, com no, amb la confiança depositada des de Junta Central Fallera. Així ho van expressar en la presentació oficial de cadascun dels complements que es van celebrar la vesprada d'ahir. Un acte presenciat també per les nostres falleres majors i les seues cors d'honor. A elles, la signatura Santos els explicava la funció importantíssima de compenetració amb la resta de signatures perquè el conjunt siga perfecte. Nuestra función es, hemos trabajado, bueno, es y ha sido, trabajar codo con los indumentaristas en diseñar unos dibujos muy bonitos para, bueno, yo qué voy a decir, para las cortes, tanto mayor infantil y falleras mayores, de puntillas. Primer traje, segundo traje y el tercero de las mayores. De la mateixa forma que Realcer personalitza cada pèl segons el gust de cadascuna de les components de la cort d'honor i els seus estilistes. Habitual, todo el año pasado ya lo hicimos, es nuestro pelo, nos caracterizamos por él, pero siempre atendiendo al criterio que cada estilista de cada fallera, ya sea de la corte o las falleras mayores, nos van guiando, dependiendo si quieren las mallas más largas, más cortas, los rodetes cosidos, sin coser, más gordas, más finas, entonces lo adaptamos al criterio de cada estilista. Amb dues signatures coneixedores de la importància que suposa ser una de les signes oficials de les falles de 2019, amb treball perquè un any més l'èxit siga rotund.